Yui! Yui, espera! No pot ser veritat. I jo que em pensava que ja havia entès els meus sentiments. Si almenys pogués parlar... Jo et trauré d'aquí. Encara en queden forces. Tatara. Mira, Miyaka, aquell Shinjaku era de la meva estimada Suzuno. No puc permetre que la Yui i en Nakago l'utilitzin per fer el mal. I si no ens afanyem, segur que ho aconseguiran. Noto vibracions malèfiques. Tu queda't aquí, ja hi aniré jo. No vinguis per cap motiu. Pot ser molt perillós. Busca un lloc i amaga't, creu-me. Tatara. Tatara, si pogués parlar et preguntaria tantes coses. Espera! Fes el favor de tornar-me aquest Shinjaku. De bon començament ja dubtava de la teva sinceritat, Yui, però malgrat tot li he donat el Shinjaku. Vols saber per quin motiu ho he fet, noia? Doncs perquè ets amiga de la sacerdotessa de Suzaku. Tu te l'estimes, oi que sí? Què? Però què t'empatolles tu ara? No sé quin motiu t'ha portat a ser la seva enemiga, però el teu cor vacil·lava. Per això jo també he intentat creure en tu. Ara, no t'equivoquis i torna al seu costat amb el Shinjaku. Va. Sacerdotessa Yui, vingui aquí. Miboshi! No puc quedar-me aquí esperant i prou. Si la Yui invoca Seirio abans de saber la veritat, tindrem problemes seriosos. N'estic segura. Sembla que ha funcionat. Au, vinga, deixa'm anar! Miyaka! Tamahome! Ràbia sagrada! Foc! Tamahome! Renai, Chiriko, no te'n pengis del coll! Em tallaràs la respiració! M'ofegaràs! Miyaka, em sap molt greu haver tallat amb tu sense dir-te'n els motius. Quan pensava que en invocar a Suzaku tornaries al teu món i que mai més no ens tornaríem a veure, de fet, jo no m'ho volia creure. Potser creus que sóc un covard. Pensava que si ho deixàvem estar ara, podíem evitar-nos sofrir mútuament. No puc. No puc mirar-lo a la cara, és massa dolorós. No puc mirar en Tamahome a la cara. Ui, mira! Si ens haguéssim fet un petó al mateix temps que es pon el sol en aquella torre, no ens hauríem de separar en tota la vida. Ara no som damunt d'aquella torre. I el sol del capvespre ja s'ha post fa estona. Però per petita que, tant és que sigui una possibilitat insignificant, si hi ha alguna cosa que pugui canviar el nostre destí, faré tot el que calgui per aconseguir-ho. Tamahome... És veritat, si no aturem de seguida la Yui...